calendari festiu de Càlig, Sant Llorenç és festa destacada, ja que és el seu patró, com bé diu la popular jota. I amb motiu d'aquesta festivitat, el poble s'ompli de festa i de tradicions. Una d'elles és la de ballar la popular jota dels xiquets, que antigament s'interpretava amb motiu de la festa de Sant Llorenç. Festes que celebraven a Càlig és la dels Quintos, com una a altres poblacions de la nostra província. La Jota Tercera o la Jota de Quintos es ballava a Càlig mentre els xics voltaven el poble per acomiadar-se abans d'anar al servei militar, tot i que avui en dia els Quintos ja no celebren, la colla ha volgut incloure esta jota i recuperar-la en el seu repertori. Tanca la seva actuació la colla de dansaires de Càlig amb la Jota de Quintos. Thank you.
Gracias a amics de la colla de dansaires de Càlig per participar en esta trobada. Un fort aplaudiment per a ells.